com no pot ser d'una altra manera, tenim càtedra diferents mirades, sobretot aquesta, la del pensament, la de la ciència, però també la dels que conreuen la nostra terra, del pagès. Amb iniciatives com aquesta, a la taula volem donar aquest suport a una xarxa de laboratoris de vida, que li volem dir infraestructures de recerca que accelerin la transició cap a una agroecologia en línia amb els projectes que s'estan iniciant a Europa des de la Comissió Europea. I ens calen espais per experimentar a llarg termini científica en el lloc del nostre parc agrari, multidisciplinari, en la vida real i la direcció d'activitats de recerca sobre l'agroecologia a nivell europeu i nacional. La FAO, l'Organització de les Nacions Unides per a Alimentació i Agricultura, defineix 10 elements que formen part del concepte d'agroecologia i que estan interrelacionats i interdependents. Però de tots ells, i per esperonar una mica el debat, m'agradaria remarcar-ne 2. La cocreació i l'intercanvi de coneixement, on les innovacions agrícoles responen millor als reptes locals quan es creen mitjançant processos participatius, i les sinergies, donat que construir sinergies, i és una de les coses que aquí a l'Ateneu intentem fer, millora les funcions clau entre els sistemes alimentaris, donant suport a la producció i els serveis en nivell ecosistèmic. Nosaltres fa ja molt temps que estem incorporant molts conceptes de sostenibilitat social i ambiental en els nostres estudis i estem molt preocupats també per sensibilitzar a tots els nostres estudiants, que són els que tenim a l'abast. Podríem anar una mica més enllà, però fa molt temps que estem treballant en aquest sentit i sí que som productivistes perquè l'empresa agrícola ha de ser viable, si no, no serà possible tenir ni pagesos ni pageses en el nostre territori, això és una fantasia, però també han de ser capaços de tenir aquesta sensibilitat mediambiental i social que creiem que és molt, molt important i que l'hem d'incorporar amb ells, aquests valors. I a grans trets, la nostra missió /objectiu és treballar per un sistema, podríem dir, alimentari nombrós. Nombrós en el sentit de molts productors i també que treballi per alimentar molts consumidors i també que tot plegat estigui farcit per moltes iniciatives al mig. Com podem operacionalitzar, com poden ser l'acadèmia més útil en aquestes causes? I veiem una sèrie de tensions, de tensions a superar, que nosaltres crec que hem observat i hem experimentat i moltes vegades no hem sigut capaces de superar. Aquests laboratoris diu Long Term Living Labs, que tan de moda estan últimament, i que en bona mesura posa en entredit una de les limitacions de la ciència moderna, que és el seu curtterminisme. Doncs segurament cal això, cal places majors per trencar aquest curtterminisme i conèixer-nos entre tots plegats. Soc conscient que això, és un brindis al sol, però en bona mesura sí que penso que xerrades com aquesta són una contribució petita, segurament, a la via. És que segurament les solucions no són ràpides ni són evidents. Hi ha una tendència a pensar que l'economia solament es pot explicar i es pot analitzar des de, bàsicament, una única perspectiva. La nostra idea, quina és? És contribuir a reduir aquest gap del que us parlava al principi. De manera molt modesta, de manera com és pròpia del cooperativisme, molt orgànica, però també intentant situar, insisteixo, modestament, l'economia social, crear un cos teòric que pugui jugar també de tu a tu amb aquest mainstream. L'economia social té una part molt potent a casa nostra vinculat a l'activisme. Crec que l'activisme i l'acadèmia s'han de donar més la mà. I també penso que hi ha entitats que volten aquest sentit de transformació, com són, per exemple, els sindicats, que s'han d'incorporar també en aquesta anàlisi. Aquí a Baix Llobregat, en l'àmbit del consorci, hi ha bàsicament dos ADBs. L'ADB d'Horta del Baix Llobregat, que té el funcionament des de l'any 85, després l'ADB de Fruita del Baix Llobregat, que és l'altre ADB, va ser constituïda l'any 2000, amb una clara vocació orientada a l'aplicació del model agroecològic.
Consorci del Parc Agrari, com dona suport en aquestes ADBs? Bàsicament, dona suport per la infraestructura que requereix el desenvolupament de la seva activitat, val? I després per als programes específics de recerca aplicada que poden estar lligats als objectius del Parc Agrari del Baix Llobregat. Ya los intermediarios están buscando una manera de poder tener un modelo industrial sin seguir mal pagando al payés, que no puede tener medida de moverse, de cambiar, de elegir, de decidir qué prácticas, cómo mejorar sus prácticas para tener más autonomías y menos dependencia a comprar los insumos al petróleo, que sabemos que se acabará. Pues hay mucha feina, mucho debate por tener. Las ADB son parte de esto. La payesía tiene que hacerlo, tiene poco tiempo, pero le toca hacerlo. La defensa de los bienes comunes es una cosa que tenemos que poner encima de la mesa, y si no, no habrá agroecología.